La regidoria de la dona ha presentat el programa d'activitats per 2013 davant el nombrós públic, sobretot femení, que ha acudit a l'acte. L'alcaldessa de la Pobla, la regidora i la responsable d'este departament a la Mancomunitat agraïen la gran implicació que han mostrat durant 2012 totes elles, participant a alguna de les activitats. Entre estes, un taller d'informàtica, internet i xarxes socials del qual es feia entrega dels diplomes. Les dones que van fer-lo en la passada edició replegaven el títol acreditatiu. Són cursos que buscaven millorar les seues capacitats per defendre's davant de l'ordinador i també per trobar faena, des dels nivells més bàsics fins a les que necessitaven avançar en determinats programes. I tot seguit era el moment de conèixer quin cartell era el guanyador del concurs del Dia de la Dona. Estos són els que s'han presentat. Totes les participants pujaven a l'escenari. Finalment, el cartell triat ha estat el de Maria José Pitarch, que torna a guanyar per segon any consecutiu. El lema d'enguany, fent créixer les arrels de la igualtat. La idea bàsica ha sigut fer una base sòlida de les arrels i a partir d'ahir créixer tots junts, les dones i els homes tots junts. Per tant, si això s'aconsegueix, s'eviten que hi hagi desigualtat entre homes i dones. M'he quedat molt sorpresa, no m'esperava guanyar i contentíssima. Esta imatge serà la que presidisca tots els actes del Dia de la Dona. El programa d'activitats ja està elaborat i es repartia en este moment. Al calendari es preveuen cursos i tallers des de febrer fins a novembre. Alguns dels seus monitors assistien a la presentació per explicar en què consistiran. Tallers de cuina, bricolatge o ganxet. En total es faran una vintena d'activitats, excursions i exposicions on elles seran les protagonistes, però que estan obertes també als homes. L'oferta d'activitats és àmplia perquè l'any passat va tindre bona acollida. Seguint el mateix fil que farem l'any passat, que tingui un èxit, que la participació sigui multitudinària, 1.300 dones farem tallers, més a banda el diner que també augmentaren. Han vist que la gent hi ha molta demanda, han canviat tallers més novedosos. També el que els homes vinguen més, han fet un taller, vine a cosir un botó, home. També està el bricolatge domèstic, on les dones també van aprendre a penjar un quadre, a canviar la roda. Tot un conjunt d'activitats a les quals l'alcaldessa de la Pobla ha volgut convidar a que participaren, per tal que tornen a repetir la bona acollida de l'any passat.